Bueno, tinguem una xicoteta sorpresa per a tot el poble i ara va de bo. Anem a fer el bolero Palacio. José Rafael va fer, no sé si va ser l'any 80, segons m'ha explicat Moixino, el bolero, i vos el dedique tot el poble, vos el dediquen a jo, que collons, vos el dediquen ells, però és que és una passada, de veres, estic disfrutant així. M'agradaria anomenar a tota la gent que conec de Muro, jo que sé, a Isabel, al Surdo, a Mariluli, que és una passada, que sempre anem carregats de bombo, això és una cosa molt gran, jo que sé, Salo, que està per allí, Hilari, Paco, Moixino, jo que sé, moltíssima gent que coneix la Maria Àngeles, la Carlàmpia, que li ha pegat una abraçada que avui fa 80 anys i que en passa 80 més, que collons, que està més tiesa que un orgue, durarà més que un cul de morter al mig d'un bancal. On està, on està? Bueno, i això, i ara mos, jo la veritat és que vaig tindre el gust de nomenar-los heu i, bueno, i ara ballarà una parella i oferir-vos el bolero de Palacio, que és molt xulo. Moltíssimes gràcies, estic molt a gust, de veres. Gràcies. Ara va el bolero. Mestre. Thank you.
está esperando. Plaza Palacio, tapé de flor, faldes que al aire están volando, y a un venonet ballarán, ballarán es las tres Bravo, Manolo. Bravo.